activitats que hem tingut en estos 20 anys d'història dels Premis 9 d'Octubre, organitzats per Compromís per Sant Joan. Primer de tot, donar-vos les gràcies a tots els presents, moltes gràcies per estar este matí de diumenge així en este temps esplèndid que tenim a Benimagrell. I, bueno, no sé si m'escolteu des de fora, m'estan dient que no s'escolta molt bé. Ara s'escolta millor? Vinga, ara m'apropem. Bueno, moltes gràcies, perquè per a nosaltres és un dia... Ara s'escolta? M'escoltes, Paqui, tu també? Vinga. Ara ja, comencem de veure. Bueno, moltes gràcies perquè per a nosaltres és un dia molt especial, este dia en què fem el lliurament del nostre Premi 9 d'Octubre. Bueno, perquè fem este reconeixement a diferents entitats, diferents personalitats que van engrandint, van fent una tasca important per a la nostra cultura i per a les nostres tradicions del poble valencià. Així que, bueno, per això, perquè enguany, des de l'any 95 que s'està lliurant este Premi 9 d'Octubre i enguany fem 20 anys d'este lliurament i per això hem fet aquest recordatori i bueno, ara ja anem a començar ja el que és l'acte pròpiament dit i ens agradaria que donara la benvinguda a este acte el nostre portaveu del grup municipal de Compromís per Sant Joan i el nostre regidor d'Hisenda i Patrimoni, Llorenç Roman, està per ahí. Per a que sàpiga, Bon dia a totes i a tots i benvinguts a la festa cultural anual del Bloc Nacionalista Valencià i la coalició Compromís a Sant Joan d'Alacant. Ja van 21 edicions. Això a la dictadura franquista seria majoria d'edats. Durant aquests anys hem procurat reconèixer la tasca i el treball de moltes persones que normalment en silenci, sense ajudes oficials i sense el recolzament de les institucions, feien de la recuperació de les nostres tradicions, les nostres arrels i, en definitiva, la nostra cultura valenciana, una línia de treball i un objectiu de vida. La intenció, quan el vam crear els premis, era donar una mica de suport moral i, a més, donar força, ànim i reconeixement a les persones i a les associacions del poble i de la comarca que feien aquest treball minoritari i sense coneixement públic. Des del primer guardonat fins l'últim, durant molts anys han fet una tasca molt complicada i molt difícil i esperem que continuem fent-la en el futur. Eixa manifestació pública de la defensa de la nostra cultura. Un exemple. Un dels guardonats, el grup Salpassa del Campello, celebra enguany 30 anys de vida recuperant el folklore valencià al nostre país. Els felicitem per la seva tasca i els donem força per a futurs èxits. Per sort, ara, 20 anys després, les coses han canviat ja una mica. A poc i amb moltes dificultats, la cultura, la llengua i els nostres arrels valencians estan aconseguint sobreviure dins aquesta comarca de l'Alacantí, tan castellanitzada pel desinterès dels partits majoritaris espanyols, que sempre han governat els ajuntaments i les institucions provincials i autonòmiques. A hores d'ara, la situació política ha canviat. Fa 20 anys, a les eleccions de l'any 1995, els partits nacionalistes entraven a diversos ajuntaments de la comarca, Mutxamel, Sant Joan i el Campello. Teníem un regidor només, en contra de 13 o de 15. Ells ens van obrir el camí i gràcies al seu treball i a la seva valentia, ara estem aquí. Avui, els regidors de la coalició Compromís formem part de 4 governs municipals: Alacant, Sant Vicent, Sant Joan i el Campello, on inclús tenim alcalde. La defensa de la cultura del nostre poble és un dels pilars fonamentals de la nostra línia de treball. Enguany, a Sant Joan, s'ha fet una celebració del 9 d'octubre com no s'havia fet mai, ni durant els governs socialistes ni els populars. Pronte, la nostra regidora de normalització lingüística presentarà un projecte de reglament per a l'ús del valencià dins de l'administració local i de les relacions amb els ciutadans. Però això no pot quedar ahí. Tindrem que anar més endavant, continuar aquest camí començat fa 20 anys. I per aconseguir-lo, vull demanar-vos la vostra ajuda. Dins de 2 mesos tenim una convocatòria electoral general per a tota Espanya.
I la coalició Compromís i el Bloc Nacionalista Valencià dins d'ella tenim que millorar els nostres resultats de fa 4 anys. Només amb un grup parlamentari valencià a les Corts Generals tindrem la possibilitat de defensar la nostra terra i la nostra cultura amb la força necessària per a que torni a ser majoritària al nostre país. Per allò, us demane ja la vostra ajuda per als pròxims mesos, per a treballar dur, dia a dia, amb el recolzament de molta gent i lluitar des de Madrid per a defensar la nostra terra i les nostres tradicions. Que dins d'uns anys, l'edició del Premi 9 d'Octubre de Sant Joan d'Alacant puguem tots cridar com hem canviat les coses entre nosaltres. I res, moltes gràcies per vindre tots i a gaudir de la festa del dia. Llorenç, i ara ve un moment que, bueno, jo sé que el misteri ja no és massa gran per a molts dels que estem així, ja sabem més o menys, tenim una intuïció de qui serà el premiat, però bueno, nosaltres li donem la litúrgia que si l'ha de donar a un acte com este, i per això anem a fer ara la lectura de l'acte de lliurament del nostre premi 9 d'octubre de l'any 2015, i la farà la nostra companya Maite Pastor. Passem a llegir l'acte de l'assumpte que ens pertoca. 21a edició, Premi 9 d'Octubre. L'executiva del col·lectiu Bloc Compromís de Sant Joan d'Alacant ha decidit atorgar el Premi 9 d'Octubre d'enguany en la seva 21a primera edició a Daniel Climent Giner. Pel seu compromís amb la terra, des d'esta comarca de l'Alacantí, que ha desenvolupat com a professor de Ciències de la Natura, investigador i divulgador etnobotànic una tasca incansable per la conservació, difusió i redreçament de les nostres senyes d'identitat com a poble i com a país. I ens ha donat el mestratge transversal i vertebrador del pensament crític per a poder conèixer el món que ens envolta, per la fascinació d'aprendre i la plenitud que ens dona el coneixement que es troba en tota la seva obra. Se suma així a les persones i col·lectius següents que han rebut el premi en les edicions anteriors: Joaquim González i Caturla, José García Galvez, Cristóbal Sala Menargues i Manuel Fernández Monjol, Joan Josep Ponsoda i Sant Martí, Isidre Guades i Ripoll, Grup d'Investigació, Restauració i Difusió del Folklore Valencià Salpassa, Societat Musical La Paz de Sant Joan d'Alacant, Família Pérez Aracil, Associació Amas de Casa Lucento, Mari Carmen Pastor Sogor, José Escoda Sala, Plataforma Anticrematorio, Càritas Parroquial, Radioclub FM Sant Joan Mutxamel, Juan de la Fuente Castejón, Mena, Paz Pérez Os, Lluís Pastor i Gosálvez, Andrés Senabre López, l'Orfeó de Sant Joan i el Club de Pilota Benimagrell. Sant Joan d'Alacant, 30 de setembre de 2015. Jo la veritat és que abans de fer el següent que ens toca, que és lliurar de veritat el premi, sí que he de dir que per a mi és molt especial, aquí li ho anem a donar, perquè no te conec molt, però sí que li tinc molta admiració, una persona que coneix tant del nostre entorn, de la nostra natura. Jo com a biòleg, la veritat és que cada volta que l'escolte per a mi és un goig i bueno, estic molt orgullós de que hàgim decidit donar-te este reconeixement. I bueno, ara sí que una persona que parlarà millor que jo d'ell i que dirà coses segur que més interessants farà una lloança del nostre guardonat d'enguany. És el nostre company, el Leandre Iborra, per favor.
no és esperar, fer no és somiar, fer és penosa lluita per l'avui i pel demà, fer és un col de fals, fer és donar la mà. Aquests versos que Lluís Llach va cantar el 1968 ens serveixen per iniciar el reconeixement que Compromís per Sant Joan vol fer a Daniel Climent, que amb el seu treball, amb la seva il·lusió i amb el seu ampli saber ha contribuït a donar valor a la nostra llengua i a la nostra cultura. La seva vida es mostra una llarga trajectòria per reivindicar una societat més justa i en valencià. Quan faig la vista arrere, el veig com una persona compromesa. Bé, a ell i a Maria, la seva companya. Es trobaves en les manifestacions on de vegades ens tocava córrer davant dels grisos. Volíem un canvi i el poder, la dictadura, no el volia. Ell es va decantar per la docència i des del curs 74-75 fins al 84-85 va ser professor de Ciències de la Natura a l'Institut Miguel Hernández d'Alacant, on, carregat d'inquietuds pedagògiques i com a impulsor d'una nova visió educativa necessària pel temps que consideraven nous, es va donar a conèixer. Ja el 1979 va publicar el seu primer llibre de text, Ciències Primero de Buc, per a l'editorial Brunyo. Al mateix temps, eixe mateix any, va participar en la creació al Congrés d'Elx del Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià, el CPB. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. El 1975, Raimon va presentar Jo vinc d'un silenci, un text que retratava la generació que va créixer sota el silenci de la dictadura franquista. Un dels versos, qui perd els orígens, perd identitat, es va convertir en un camp d'esperança, el paradigma de la cançó com a eina de combat. I aquell any de la mort de Franco, alguns pensaren que el canvi ja era un fet, però no. Avançar cap a la normalització, malgrat tenir democràcia, va costar molt. Per cridar buit l'Estatut, ai, amb què l'assassinaren. Això passà a Alacant el mataren. Ja el porten a soterrar, ai, l'acompanya tot el poble. No pogueren dir-li adeu, soledat de l'ai ai ai, perquè el taüt ens furtaren. Per guanyar la llibertat, ai, quants germans tenen de caure. Aquests versos són de la cançó que el grup Altall va fer a Miquel Grau, mort el 16 d'octubre de 1977 a Alacant, ara fa 38 anys. Explica aquests fets per a fer entendre el valor de Daniel i molts altres com ell que es jugaren molt per fer avançar, per fer canviar la societat sotmesa a 50 anys de dictadura. Miquel som tots, Miquel som tots. Aquestes són les paraules que cridaven quan la policia va carregar contra els que acompanyaven el taüt amb el cos de Miquel. Vivíem en una societat plena de malfiança, d'inseguretat i de pors. Vigilaven el que parlaven i aquí ho feien. Eixe recel profund es barrejava amb els anhels de canvi, de llibertat. Ja des del curs 1980-81, Daniel va ser l'impulsor de programes d'introducció progressiva del valencià en l'ensenyament de ciències. L'any 1983, les inquietuds i el bon fer pedagògic li feren guanyar el Premi Giner de los Ríos a la innovación educativa del Ministerio de Educación y Ciencia, Conocimientos e Inserción del Alumno en su Entorno, y el concurs Nuestro Patrimonio Natural de la Caja de Ahorros d'Alicante i Múrcia. També aquest any, 1983, va participar en la fundació de l'Escola d'Estiu d'Elx, on durant molts anys va impartir cursos de didàctica i d'etnobotànica. La bullor d'aquests premis el menaren a introduir noves formes d'ensenyar. Això va fer que l'any següent, el 1984, la Conselleria d'Educació li atorgara el Premi Innovació Educativa per al coneixement de l'entorn en eixides de camp. Premi que tornaria a guanyar el 1997 per nous materials educatius en ciències naturals. I de nou, en 1999, per l'elaboració d'un programa guia per a l'estudi de l'ésser humà en tercer d'ESO. Així, de premi en premi,
de la Conselleria de Medi Ambient del 96 per l'impacte ecològic de l'expansió de la ciutat d'Alacant i el Premi Criterio, que en el 98 li va atorgar la Caja d'Ahorros del Mediterrani pel coneixement de la diversitat cultural, condició per al desenvolupament sostenible. No esperem el blat sense haver sembrat. No esperem que l'arbre doni fruit sense podar. L'hem de treballar, l'hem d'anar regant, encara que l'ossada es faça mal. I amb aquesta perspectiva, el 1986 deixa l'institut i agafa l'assessoria de ciències del Centre de Professors d'Alacant, d'on serà el director durant 7 anys, fins al 1992. Aquella etapa del CEP el confirma com a la persona erudita amb visió de futur, capaç d'aglutinar i coordinar un grup de professorat amb uns objectius comuns de millora de l'ensenyament. Ell, amb bon criteri, va anar encoratjant els companys i les companyes il·lusionats en l'educació de les distintes etapes educatives perquè feren el projecte i es presentaren com a assessors i assessores. La idea era bona, però calia passar un procés selectiu a València. A la fi, Daniel ho va aconseguir i es va formar una bona plantilla, un veritable planter de bons mestres que feien cursos a l'edifici del CEP a Sant Gabriel i als centres. El 23 de novembre de 1983 es va aprovar la Llei d'Ús i d'Ensenyament del Valencià. Aquesta llei permetia la incorporació del valencià a l'ensenyament en tots els nivells educatius, però feia falta formar els ensenyants, crear materials, fer-los vèncer la por que suposa encetar, per fi, projectes de país i en la nostra llengua. Com deia el Raimon, jo vinc d'un silenci que no és resignat, d'on comença l'horta i acaba el secat, d'esforç i blasfèmia, perquè tot va mal. Qui perd els orígens, perd identitat. Calia que aquells plans adreçats al jovent foren engrescadors i donaren bons resultats. I amb aquelles idees carregades d'il·lusions, Daniel animava el seu equip d'assessors i assessores del CEP perquè les transmeteren en els cursos que feien. La llengua vehicular de relació era el valencià. Volíem una educació de qualitat, esperonadora, i calia millorar la formació dels educadors. I aquells objectius es van aconseguir amb escreix. Amb aquests materials, moltes aules trencaren el ritme de la classe i al temps que la feien més creativa i atraient, l'alumnat aprenia la nostra llengua, el model de la qual quasi sempre eren les històries nostres, les frases fetes i el model de vida que no s'havien perdut del tot. En tot aquest treball creatiu, entengueren que no solament la intel·ligència marca el destí de les persones, sinó també la voluntat que és capaç de vèncer les dificultats. A Daniel, el prestigi guanyat durant aquests anys el fa participar en nombrosos cursos de formació del professorat al País Valencià i ser convidat pels CEPs de la resta de l'Estat: Màlaga, Gran Canària, Tenerife, Bilbao, Albacete. Els que l'hem conegut des de fa temps sabem que és un conferenciant i ponent habitual, centenars de conferències, cursos, taules redones, sobre temes de didàctica, formació del professorat, divulgació científica, antropologia, etnobotànica, política. Sabem de la seva participació als congressos d'ensenyança de les ciències, on ha fet comunicacions al de Granada, Barcelona, Santiago, València. Coneixem la participació en les jornades bianuals d'etnobotànica en llengua catalana, ja van per la 6ª edició, on són habituals les seues comunicacions. L'any 1987 s'inicià la primera línia d'ensenyament en valencià a l'escola Enric Valors d'Alacant. I Daniel, que el que buscava per als altres també el volia per a ell, va poder realitzar com a pare un dels seus somnis i va matricular els seus fills, Daniel i Jaume. D'un temps que serà el nostre, d'un país que mai no hem fet, cante les esperances i plore la poca fe. D'entre les facetes de Daniel cal destacar la publicació de llibres i articles, llibres de test com el de Geologia i el de Biologia, tots dos de primero de BUP, en 1988, i la recerca de les regularitats en la natura, primer d'ESO, 1999. En qué mundo vives, quart de l'ESO, de 1999. Però també els llibres d'etnobotànica,
les guies de camp tan utilitzades per mestres i per la gent a qui li agrada eixir al camp. Tenim les clàssiques, les nostres plantes del 1985, i ja va per la segona edició, les guies de camp comunitats vegetals del 87, les formacions vegetals de la ciutat d'Alacant 1990 o aquesta del 2012, Herbari, Viure les plantes. Si mor la saba, mor l'arbre. Si mor la cultura, mor el poble. Després del CEP vingué una altra etapa, tornar a l'institut. En aquest cas, l'Institut Badia del Baber d'Alacant, on treballarà des del curs 93-94 fins al 2012, en què es va jubilar. I continuarà fent-lo amb el seu estil, com a impulsor i partícip del programa per a alumnes d'altes capacitats i alt rendiment des del 2004 al 2005, com a tutor de la fase pràctica del CAP durant 22 anys. Una altra faceta destacable de la seva biografia la formen els articles publicats. Des del 1993 fins al 2015 he comptabilitzat 46 articles de divulgació científica, de formació del professorat, de botànica, etnobotànica i etnogeologia, publicats a la revista de l'Associació d'Inspectores d'Educació, a Quaders de Mitjor, a l'Institut Juan Gil Albert de la Diputació d'Alacant, a Mètode de la Universitat de València, a la revista de la divulgació de la ciència i la tecnologia, d'Au al 10, a Terminàlia de l'Institut d'Estudis Catalans i en nombroses revistes de festes, Mutxamel, El Campello, Alacant, Bussot, Relleu, la Vila Joiosa. Els seus articles són atraients, brillants, aclaridors, plens de saviesa. Llegir un article d'ell és aprendre. Té eixa coneixença justa de les coses que li ha donat l'estudi, l'observació i una gran formació producte de la inquietud per saber. Des de la jubilació, al 2012, Daniel fa de voluntari educatiu. Imparteix conferències, fa de guia en eixides de camp, treballa en grups d'especials dificultats en centres de primària, secundària i formació professional i també a residències de la tercera edat. Daniel és un renaixentista i eixa erudició, unida a les dots de rondallaire, fa que enganxa a qui l'escolta, ja siguin els joves de l'institut com els adults amb els quals es dedica ara. Tinc molt clar que aquest Premi 9 d'Octubre es premia la tasca feta durant molts anys des de la docència i la immersió, mesurada i constant, en la societat per normalitzar la nostra cultura i mantenir viva la nostra llengua. Per finalitzar, recordar que per vèncer necessitem la bellesa i la força de la poesia. Així que, com deia Cavafis, tingues sempre al cor la idea dita. Has d'arribar, és el teu destí. Que no forces gens la travessia. És preferible que dure molts anys. Que siguis vell quan fondeges l'illa. Ric de tot el que hauràs guanyat fent el camí, sense esperar que et donen més riqueses. Bé, un últim pensament. Fem memòria, fem un futur. Xavier Sala, el nostre secretari local, i fa entrega del guardó a Daniel Quintana. Este m'ho va posar molt difícil. A un se li disparen els neurotransmissors, les hormones i tot això, de sentir
tantes lloances, de tanta gent benvolguda i de més, que es trobo desbordat, i les coses que tenia ja no sé si dir-les, si no dir-les, perquè a més algunes, a més, com hem viscut tantíssim Leandre i jo, doncs també coincidien. No ho havíem compartit, però després veus tu, perquè realment compartim moltes coses, també les músiques, les lletres de les cançons, les vivències, tot això és... En fi, intentaré no fer-lo llarg, perquè podria estar tantíssim temps agraint tant a tota la gent que en el fons són els que han fet que jo estigui aquí, que us cansaria. Així que, en primer lloc, això sí, podria agrair, clar, el que uno, si és un i la seva circumstància, pues, primera cosa, la família, en intens i en extens, que sense ells pues, uno no de res. Som en gran part allò que el nostre ambient ens propicia que siguem. A tots els amics que esteu aquí físicament i altres que m'han enviat les coses per parabéns a distància, a tots els que m'han precedit ara, els que també me quedaria curt, sinó que diré gràcies, que és la cosa més sentida que podem dir i que arreplega tot. En particular a Leandre, per haver-me fet una laudació en la que no sé què agrair més, si la qualitat literària o la magnanimitat en què m'ha tractat. Faltaria més, a Compromís per Sant Joan i als organitzadors d'aquest acte, que han pensat en mi com a receptor d'un premi de tan ampla trajectòria i solvència, ornat pels premiats que tan dignament m'han precedit. Un guardó que any rere any l'heu fet des de la més generosa generositat, des de la més responsable responsabilitat, des de la més afable afabilitat. Així que també moltes gràcies. La veritat és que quan Xavi em va cridar de part de Compromís per Sant Joan per a preguntar-me si acceptava el premi, em van vindre moltes coses al cap i totes quasi de repent. Seria una broma? Però no, coneixent a Xavi, que és una persona de trellat, rigor procedimental i tal, ho vaig descartar. Dius, no es pega. La segona que em va vindre al cap seria: sabran alguna cosa de la meva salut que jo ignore? Ja li queda poc, anem a fer però clar, casualment m'havia fet una analítica feia poc i no havia fet. Per tant, també anem a descartar-ho, però era veritat. Però clar, era veritat en part només, perquè premiant-me a mi, a qui realment estaven premiant, o almenys així ho entenc jo, és a tots aquells que han possibilitat que jo estigui aquí ara parlant-vos. Faria la llista llarguíssima, però com que l'ha fet allà Leandre, no vaig a repetir-vos-la. Però això, sí, dit això, permeteu-me fer unes petites reflexions de caràcter polític, ja que l'acte ha sigut convocat per Compromís, per Sant Joan. Estem en una mena de canvi d'era. S'estan obrint noves portes i finestres que col·lectivament, com a país valencià, clar, podrem aprofitar si donem un salt endavant, si canviem de mentalitat i de relat. M'explicaré. Hem aconseguit coses que fa uns anys eren o semblaven impossibles. Hem trencat, en certa mesura, el pany polític i ideològic que ens mantenia tancats en la gàbia de la resignació o en el de la protesta recurrent, totes dues tan sovint redundants com estèrils. Perquè de la resistència i la reivindicació hem de passar a una fase constructiva i a l'assumpció també mental d'intentar adquirir paulatinament la responsabilitat sobre allò que cal fer si realment ho volem, ho imaginem i ho desitgem. Canviar el nostre marc de referència polític i ideològic. Deixar de mirar als amos que durant segles han vingut decidint per nosaltres per a passar a ser nosaltres els que dissenyem el nostre futur com a país
com a societat lliure i responsable. Imaginar, desitjar, voler. I tot i saber de les dificultats i de tractar d'articular mecanismes per a superar-les, hem de dotar la nostra acció d'un cert optimisme. Una actitud imaginativa, vigorosa i en certa mesura plena d'amor per l'aventura en la recerca d'una societat més acollidora i potenciadora de lo millor de cadascú. Una mena de combinació entre els valors madurs de la professionalitat, la formalitat, la superació, la solidaritat, etc., amb una mena d'ànim infantil, obert, viu, explorador i imaginador de mons més grats de viure. Sí, i tot i que potser no siga políticament correcte, en certa mesura seria interessant seguir les passes que proposava Nietzsche en Així parla Zaratustra, pel que fa a la transformació de l'esperit. Una mena d'intersecció entre els dos mons que més m'han interessat, el de l'educació i el de la política. En l'al·legoria que plantejava el filòsof alemany sobre la superació personal i sobre la superació social, diria que això implica transitar en la superació des de les fases de camell a les del lleó i a les de l'infant. Perquè si com a camell no sap més que acceptar cegament el que se li mana, a agenollar-se per a rebre la càrrega de seguir sense objecció les creences antigues, en la segona fase, metamorfosat en lleó, no es tolera cap esforç que no siga el de la rebel·lió, la protesta o el manteniment del territori que ha marcat un com a propi. Però és l'infant el que realment és capaç de construir el futur. El que mitjançant el joc i el gaudi de l'aprenentatge, del vincle afectiu amb allò que va fent, crea una nova taula de valors. El que lliure de prejudicis pot crear expectatives perquè creix sobre l'experiència pròpia i l'observada en els antecessors, el que a través de les noves relacions amb els objectes i les persones, amb la innovació i l'experimentació, és capaç de transformar l'entorn en una aventura digna de ser viscuda alhora que estimada. A més, i fent-ho bé, podrem contribuir amb més recursos i de forma més eficient a la millora no tan sols del nostre país, sinó també del món en el qual vivim. Perquè si bé les victòries polítiques i socials que hem aconseguit després de dècades de ser pocs, ignorats o insonoritzats, suposen aquestes victòries una fita important, no són més que una condició necessària però mai suficient. Caldrà treballar, és la meva idea, per aconseguir la plenitud política no tant del nostre grup sinó del nostre país, perquè no podem, no devem, dedicar gran part dels nostres esforços a mantindre un estat fallit com l'actual i acceptar aquesta càrrega com a inevitable, com un manament diví, perquè tampoc no ho és. Transitar de l'autonomisme al sobiranisme, no contra res ni contra ningú, sinó a favor d'un nou marc polític i consensual que ens facilita una millor integració en el nostre marc natural, Europa. Raimon mos cantava allà pels anys 60, ja ho ha dit Leandre, allò de jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des dels fons dels segles, i acabava dient-nos allò de qui perd els orígens per la identitat. Doncs bé, jo penso que també és hora de que, sense renunciar a això, afegim un altre vers al poema. Un vers que vinga a dir això de qui perd el futur per la identitat. Per això caldria pensar, allunyats tant de qualsevol complex d'inferioritat com de qualsevol presumpció de superioritat, en la possibilitat de dirigir-nos a nosaltres mateixos per a fer real una societat democràticament avançada, econòmicament pròspera, socialment justa i oberta a la participació solidària i responsable amb les altres nacions que busquen els mateixos objectius. A coses com aquesta, i a moltes més, com coneixeu, podria dedicar gran part del temps que em queda. Sí, per tractar d'aconseguir allò que també descriu Tony Judt en el seu llibre Una gran il·lusió dedicat a Europa, quan diu que és una gran sort sentir-se alhora nacionalment segur i airosament universal. I com també dia el poeta Cavafis, musicat per Lluís Llach, que també ha sigut esmentat en el viatge a Ítaca, més lluny, hem d'anar més lluny que l'avui que ara ens encadena. Doncs això mateix. Moltes gràcies.
Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. I patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et parien per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'ortologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser s'enriguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Vicent Andrés Estellers. D'escoltar a Dani, un gust d'escoltar els nostres companys que li han volgut fer aquest regal al nostre guardonat d'enguany. I bueno, ara ja, per tancar l'acte, m'agradaria demanar-li al nostre secretari local, Xavier Sala, que ens dirigisca unes paraules per fer esta cloenda de l'acte d'avui. Gràcies, Daniel, per acceptar el nostre oferiment, per tota la teua obra i sobretot per la teua manera i pel teu ensenyament. Gràcies a vosaltres, companys de Sant Joan, però gràcies també als companys d'Alacant, del Campello i de més enllà, de tota la comarca i segurament de més enllà, que veniu a compartir amb nosaltres. Gràcies al regidor d'Alacant, Nacho Bellido, que crec que estava per ahí, i gràcies al nostre diputat provincial, Lluís Pastor. Gràcies per compartir amb el Bloc Compromís de Sant Joan un any més el nostre Premi 9 d'Octubre. Gràcies també al Club de Pilota de Benimagrell, que al final ens ha ofert tota una partida i no sols una exhibició. I ens ha donat la benvinguda a un lloc de pilota. Un lloc de cavallers. Va de bo, cavallers, és la clau de la partida. Les paraules en què obre. De bo i de cavallers. El col·lectiu de Sant Joan ja fa 21 anys va decidir lliurar un premi a aquestes persones bones i cavalleres que fan que la nostra terra siga millor. I este any li ha tocat a Daniel Pineda. Gràcies, Daniel, per tota la tasca que fas perquè coneguem millor i ens l'estimem esta nostra terra alacantina tan castigada. Tu has sabut comunicar-nos l'estima per les plantes, per la vida i pel coneixement. Este any hem vingut a Benimagrell, al cor de l'Horta. Aquí, la séquia mare, la séquia ampla, s'obria en els dos braçals finals, el de Sant Roc, enfront de l'ermita, i aquí al costat mateix, encara que no us sembli, el braçal de la Passió.
al cor de la nostra història, i vull recordar que fa 700 anys hi ha un document que ja parla de Sant Joan. És dir, que no són de després d'ahir. Con l'aigua que corria per braçals, com el treball d'homes i dones que durant segles van mantindre el nostre poble. Com ells, els polítics, tenim l'obligació i el deure de procurar que granen els fruits i que la terra seguisca donant el pa i el vi, l'oli que naix de la terra, i fa saborós l'aliment i guarnix el cos. El bloc ho sap i per això ha buscat fer-se més gran amb compromís. Un compromís major ara que tenim responsabilitats de govern. Un compromís perquè no es tornen a produir desastres com este nou Nazaret, que és un exemple de l'urbanisme estèril que ha convertit un camp fèrtil en un erill. Tan sols heu de mirar quan isqueu per la porta el que teniu darrere. Un compromís que exigeix esforç, però que pren energia i empenta quan sap que pot comptar amb moltes dones i homes que treballen per una terra que assumeixen la seva veu de poble per ser poble. Vosaltres ens doneu la força i nosaltres, un dia a l'any, lliurem un premi, el que este any ha rebut Daniel, però que vos mereixeu totes i tots, que viviu assumint la veu del poble, que vol ser fidel a la llibertat, amb una llibertat però sempre amb un sentit crític constant, constructiu, per damunt de tot. Com lliure és l'aigua que corre i dona fruit. No creguen mai que tenim la veritat absoluta i ens fem aigua estancada. Nosaltres som aigua cavallera. Moltes gràcies.
No chillemos, ya, aguántame. Yes.
Viva Valencia. Mira, Rama Rosero y ahora uno Valencia. Cada que quiero más. No más la botella. Ya está. Tony, vaya, vaya lo que algo más moderno. Tampoco hay que pasarse. Hotel Strong. ¿Quién son estos? ¿Qué? Ara vos la tengo. No hay piña, no hay piña. Eso no vaya ni... ¡Vale, vamos! Salí de casa sola.
Se destina la noche, me he dicho, a las 8. Pero nada. Y el sábado que viene peor. Es el último. Yo avisé no la arribarán a la sola de la
Ara